Les 273 inscripcions per començar a la secundària l'any vinent a Cardedeu han suposat 33 places més que les ofertades. És per això que caldrà afegir una nova línia de secundària a les 8 línies actuals. L'Institut Pla Marcell serà en principi el centre que acollirà aquesta nova línia. En el cas nostre havíem tingut 106 preinscripcions per 60 places, però el departament ens ha anunciat que ens concediran, falta tenir la confirmació definitiva, una tercera línia, amb la qual cosa sí que les ràtios ja baixarien, i llavors ens aniríem nosaltres, els 30 alumnes per aula, i els altres instituts doncs, podrien completar alguns alumnes més doncs, les seves línies. La publicació el 6 de maig per part del Departament d'Ensenyament de l'oferta de places confirmarà si es crea aquesta nova línia a Cardedeu. Amb tot, no serà fins uns dies més tard, el 15 de maig, quan es publicarà la llista definitiva i els alumnes sabran l'institut el que aniran al curs vinent. Sí, sí. Veieu que se'ns està fent amb un